La trobada d'un cadàver a Lloret ha trastocat el municipi. Avui, la Policia Nacional ha confirmat que es tracta de José Alameda, un veïnat de Palma que va desaparèixer dijous passat. També diu que va morir de forma violenta. La parella de José Alameda va denunciar dijous la seva desaparició. Les forces de seguretat el varen trobar ahir vespre al terme municipal de Lloret de Vistalegre, a prop de la carretera de Sineu. El cos va aparèixer fermat i amb símptomes evidents de violència. José vivia al barri Palmesà de la Soledat i havia estat detingut dues vegades per traficar amb drogues. Encara no se sap si coneixia el seu presumpte o presumptes assassins. El que sí es té constància és que varen robar doblers de casseva. Als bars de Lloret no hi ha hagut un altre tema de conversa durant tot el dia. El que més sobta al poble és la sospita que l'assassinat s'hauria produït a Palma i que el cos hauria estat traslladat ja sense vida. I més haver-ho trobat aquí a dins Lloret, quan m'has ben segur que el que digui passat, digui passat des Palma. I això és el que desagradable per al nostre poble. El cadàver era a prop del camí de la comuna de Lloret, una zona molt freqüentada pels veïnats. Tot i això, ningú el va veure. De fet, la policia creu que el cos ja duia un parell de dies amagat darrere una manta.